A l'episodi anterior vam parlar de salut i esport en Mireia Warner. Ella ens explica la importància d'alimentar-nos proporcionalment. Així doncs, el següent pas és aprofundir en aquest tema. En aquest episodi parlarem d'una acció que ens acompanya tots els dies: menjar. Gràcies per estar aquí. Això és A Poc a Poc. Bon dia. Estem aquí a Copenhague amb Saskia Rovero, nutricionista. L'últim episodi vam parlar amb Mireia Warner sobre l'esport relacionat amb la salut i vam parlar una mica de nutrició. Vale. Llavors a mi em va quedar com molta inquietud sobre com s'ha de menjar bé, perquè Vale. a vegades ho fem per intuïció. Clar, sí. Al final, una persona que fa esport ha de menjar saludable com menjaria una persona que no fa esport, encara que tothom hauria de fer una mica d'esport. Llavors, si és esport que no és d'alt rendiment, és a dir, que no és esport de competició, al final una alimentació saludable equilibrada, què seria? A mi m'agrada molt explicar el mètode del plat, que segur que la majoria ja l'heu sentit a parlar, però bueno, jo te l'explico. I tant. Que consisteix en que, mira, tu imagina't que tens un plat, Sí. llavors consistiria en que la meitat ha de ser de verdura, ja sigui crua o cuita, és a dir, una amanida així fresqueta, unes verdures dins al forn, bullides, saltejades. Llavors, un quart del plat hauria de ser una font proteica, que pot ser ja sigui animal o vegetal. Animal que seria, doncs, pollastre, ous, peix, o vegetal seria llegums, tofu, Vale. és a dir, una font de proteïna vegetal. I l'altre quart del plat que quedaria seria un carbohidrat. Val. És a dir, doncs, patata, boniato, pasta, arròs, pa, preferiblement integral, perquè tindrà una major aportació de fibra. Llavors, això seria un plat saludable per qualsevol persona, ja faci esport o no. Això ho hem d'adaptar bastant al nivell esportiu de cada persona, perquè si una persona fa una tirada molt llarga de cardio, haurem d'incrementar el volum de carbohidrat, perquè al final és la glucosa que proporcionarà energia per dur a terme aquella activitat. I després és molt important que quan acabi l'activitat física que reposi energia. Tenen carbohidrats? Bueno, aquí hi ha matisos, perquè quan acabes l'activitat és molt important recuperar tant la part energètica, és a dir, els carbohidrats sí, però també és molt important l'aport proteic, sobretot per la reparació muscular. Val. Llavors, un plat complet per un post-entrenament, que diríem, seria això. I a més pensa que la part de verdura sempre t'aportarà un plus de vitamines, de nutrients, de minerals, que això també sempre ajuda a la reparació muscular, de les fibres corporals, etc. Recomano que si una persona està començant a fer esport ja a nivell més professional, un esport més d'alt rendiment, que s'assessori amb un nutricionista especialitzat en nutrició esportiva, perquè cada cas és un món, o sigui, potser hi ha gent que entrena al dematí i no li agrada fer un gran esmorzar abans d'entrenar, però sí que li va haver una petita aportació de carbohidrat ràpida, d'absorció ràpida per poder tenir un millor rendiment. I després ja faria un esmorzar complet per recuperar. Llavors canviaria també depenent del moment del dia en què sols fer esport, no? Exacte, perquè imagina't que fas esport just després de dinar. Bueno, t'hauries de deixar una estoneta per fer la digestió. Doncs el dinar ja seria el pre-entrenament, o sigui, ja seria l'àpat d'entrenament. Però si ho fas, tipus, a mitja tarda, com serien les 6 de la tarda o així, han passat moltes hores des del dinar, potser et faria falta una aportació d'energia ràpida, seria un petit berenar per poder rendir millor en aquell entrenament de la tarda. Però si ho fas just després del dinar, doncs ja aprofites l'àpat del dinar perquè sigui el teu preentrenament. El més habitual sol ser també després d'esmorzar, perquè molta gent fa esport al dematí, bueno, després o abans, perquè... Clar, és el que t'anava a preguntar. Jo normalment, quan corro per la tarda sobre les 8 o així. I just ara que no puc córrer, vaig al gimnàs a les 7 del matí, però no m'entra res. No t'entra res, és molt habitual això. Jo et recomanaria que fessis una petita aportació, sobretot de carbohidrat, per rendir millor. Perquè també tu vas al gimnàs però que fas força. Faig classes dirigides. Vale. I tu notes que tens prou energia o no notes? Ara que em fas aquesta pregunta, el que em passa molt és que vaig al gimnàs, és a dir, jo em desperto, em vestixo i vaig al gimnàs, no? I em passo, potser mitja classe badallant. Vale. Saps? I llavors me sap mal perquè
Sembla que encara Aviam, estigui adormida. sí, podries fer-te un cafè, bueno, en el teu cas no et senta gaire del cafè. Sí. Podries fer-te igual un té per tenir una petita aportació de teïna, que això ja t'activarà un petit snack ric en carbohidrats, un dàtil, simplement amb una miqueta de crema de cacauet o un fruit sec, una nou, i així et dona com aquell plus de... Saps com que t'activa. Sí, i després, Sí, llavors ja i després ja esmorzes, sí. I per exemple, Perfecte. una torrada de pa integral amb ous i una miqueta de fruita o un tomàquet o el que sigui, això seria ideal. Vale. I després, quan entreno per la tarda, Sí. entreno tipus les 8. Clar, Vale, sopar abans, llavors vaig massa plena. Clar. Sopo després. clar. Però a vegades berenar, a vegades no, o Clar. què fer? Jo et recomanaria berenar. O sigui, si tu notes que rendeixes millor esportivament si has berenat abans, sempre que sigui algú una mica ric en carbohidrats, Perfecte. perquè és el que et dona aquella energia ràpida per rendir millor en l'entrenament. Sí. Bueno, i molt important la hidratació també, però això ja s'ha de veure, En aquest episodi hem après la importància d'escoltar el nostre cos i entendre què necessita. Menjar no és només alimentar-se, és cuidar-se. Gràcies per acompanyar-me en este camí. Ens veiem al següent episodi. Ai! No, és que se mou el tamboret.